Aquesta temporada l'afluència del turisme ha disminuït un 30%. El turisme italià ha davallat, mentre que el nacional ha incrementat. Hi ha hagut un decreixement del turisme italià d'una de la realitat sanitària que tenien i altres polítiques de promoció de turisme intern que han fet, com donar uns diners, bla, bla, bla. I per contra, ha pujat moltíssim el turisme balear i això estem molt, molt satisfets i molt agraïts i també, sobretot, també, òbviament, el turisme nacional. El mes d'agost ha estat el mes amb major nombre de visitants, però durant el mes de setembre ha anat disminuint progressivament. A hores d'ara, el 20% de la planta hotelera de Formentera manté les portes obertes. La meitat d'aquests es mantindran oberts durant tot l'any. La resta tancarà a mitjans d'octubre. Molts negocis orientats al turisme, com per exemple les botigues de souvenirs, ja han tancat portes. Els que aguanten tindran la persiana alçada fins al pont del Pilar. Calculen que després d'aquesta data deixaran d'arribar els turistes. La idea era intentar tener abierto hasta el 12 de octubre, justamente aprovechando que viene el puente, de que puede venir más gente, pero vamos a intentarlo porque estamos todos más o menos en la misma situación. Y bueno, nosotros pensamos tener obert por lo menos hasta el Pilar. Después, pues, com que per aquí ja tots tanquen i tal, pues segurament que també. Per intentar allargar la temporada s'han programat activitats per al mes d'octubre com el Formentera 2.0 o el Formentera Fotogràfica.